One, two, three, Les colònies tant de campaments són... 10 dies. Què passem amb l'esplai? Que anem a, de campaments, de rutes... A conviure junts. M'agraden perquè fem moltes activitats i anem a la piscina o al riu. Fem proves de jugar de jocs. També fem el dia de l'amor, el dia al revés. I som molt xulos. El dia de supervivència. Ens deixen sols per bosc i tenim que fer nosaltres. Tenim que estar allà sense pedir ajuda a res. Ah, sí. El millor de campaments és quan juguem al zorro. Sí. Jo vaig fer de zorro un any i me'n recordo que els monitors em van dir que havia de posar pasta de dents per tot el sac de dormir. Ens aixequem i està tot ple de pasta o d'escuma de feita per tota la cara. Jo me'n recordo de petit, ens aixecaven amb la, una cançó i ens feien anar a córrer amb pijama i amb sala de tierra a dormir. A les últimes colònies em vaig divertir molt perquè vam anar a una casa molt guai. Ah, no. Ah, sí? Estàvem tots reunits i jugàvem a jocs molt divertits. Totes les colònies tots ens fiquen com una història i surten molts personatges variats. N'hi havia una princesa que es va petrificar i l'havíem de despetrificar. Les primeres van haver-hi els fuitis. Sí. Les segones diria conspirades. I al final es va despetrificar. Molta gent que no va mai a aquests llocs doncs, perquè no hi ha anat mai i la por és al principi, doncs li diria que ho intentés un cop i veuria el que mola. S'ho passaria molt bé i que coneixerien a gent nova, perquè no estaràs a casa avorrit. Quan acabin les colònies no voldràs tornar. Quan no has fet tantes en la teva vida mai sabràs el que és l'experiència d'estar 10 dies convivint amb els teus amics, sabent com són de veritat, que és quan te n'adones de com són i els comences a estimar més. Jo vull que vinguin els meus amics a les colònies perquè si som més ens ho passarem més bé i que seguríssim que s'ho passarà molt bé, com jo m'he passat molt bé aquests 3 anys a les colònies. I així podem conèixer més persones de Sant Feliu o d'altres pobles si venen en aquest esplai que són els seus amics. Me'n recordo que quan vam el primer cop d'acampaments hem de construir cabanyes i tot això, en plan supervivència, supermotivats, però vam acabar sense construir cabanyes. I dormint tots junts, explicant històries de por. El millor record crec que ha sigut estar amb tots allà. Sí, els campaments, o sigui, a part de que t'ho passes genial, no sé, et fan fer amics que duren per sempre. Coneixes molt amb la gent. Sí. Ens faran com a persones i sí, ens ho passarem genial i serà una experiència per tota la vida que mai oblidarem. És una cosa única i que no seria el mateix si no hagués vingut a l'esplai ni a Tàndar. Jo, si el meu pare m'hagués deixat anar, que sí, el que no em deixava, perquè, no sé, no em deixava, però si em m'hagués deixat, segur que m'ho hauria passat molt bé, perquè jo 10 dies a casa, anant a un casal d'estiu, el casal d'estiu era una porqueria. Bueno, va ser un estiu horrorós. Però si hagués anat de colònies, me l'hauria pensat xupiguai. Vine a Sant
said, what's up, man? You got a little